Bueno, pues continuamos. Bueno, ell és el Marc, de Paraules de Pau. A part, també està molt vinculat a l'Ateneu Llibertari d'aquí a Tarragona, en el qual jo com a jovenet em vaig formar. I bueno, és un plaer perquè porten 25 anys, si no recordo malament, o 20 anys, no? Bueno, que 20 anys són molts anys, no? I jo crec que és una de les entitats més veteranes de Tarragona, si no recordo malament, segurament sigui una de les més, si no la més. I bueno, clar, són 20 anys. Jo recordo quan tenia 20 anys veure la manifestació i veure com, no, com es movia i tot això. I bueno, que ens expliqui una mica com va iniciar i com està actualment i quines són les necessitats. I bueno, agrair que vingueu, que participeu. Gràcies. Bon dia. Primer de tot, ens agraden aquestes iniciatives que posen en contacte a les persones o a les organitzacions que intenten aportar alguna cosa a la societat en la qual vivim d'una manera crítica, però amb propostes. Poder criticar està molt bé, però després crec que hi ha una part de poder donar opcions. I això és el que a vegades falta. Falten opcions davant de la cultura, falten opcions davant del comportament dels bancs, falten opcions. Bé, jo crec que aquest espai que ens donen avui ens poden ajudar a relacionar-nos, a conèixer-nos i a buscar aquestes maneres de poder interactuar entre tots. Dit això, bueno, el nom oficial és Coordinadora Tarragona Patrimoni de la Pau. Suposo que alguns ja ens coneixeu i pels que no ens coneixeu expliquem brevement la història. A l'any 98, amb el govern de Convergència a l'Ajuntament, l'alcalde en aquell moment es deia Miquel Nadal, estava també al Congrés, a la Comissió de Defensa, i si no podeix la brillant idea de portar vaixells de la sisena flota al port de Tarragona. El motiu que sempre o habitualment donen per aquest fet és per la gran quantitat de diners que aquests mariners deixaven als llocs on regalaven. I grans màquines de matar que arribaven al port de Tarragona i desembarcaven 3.000 o 4.000 persones que portaven mesos aïllats. Amb la qual cosa, doncs ja us podeu pensar que és el que busca una persona després de 4 mesos estar tancat amb un vaixell. Això s'ha demostrat que al final l'impacte econòmic que aquests vaixells deixaven eren sectors molt específics i que no era tan gran com ells deien. Històricament arriba un moment que els comerciants es queixen que aquesta gent no deixen els diners que havien promès que deixar-los. Bé, la coordinadora comença l'any 98 davant d'aquest fet. Una sèrie d'organitzacions i de persones creen aquesta plataforma i s'enfronten al discurs oficial de donar la benvinguda a aquests vaixells. Amb un discurs de que són màquines de matar, en que això no aporta res nou a la ciutat, una sèrie d'arguments. Ens posicionem en contra. Històricament ha hagut més vingudes de vaixells o menys. Ara fa uns anys, des del 2001, després dels atemptats de Nova York, que la qüestió dels vaixells està... Venen vaixells, però venen molt poquets, d'americans ja quasi no en venen, no tinc notícies. I venen algú de prop, de França o d'Itàlia, a donar algun vaixell per aquí. La coordinadora en l'any 2000,
2000 hi ha uns companys que fan unes pintades davant de l'arribada d'un vaixell. Aquestes persones reconeixen que han fet aquestes pintades i són unes jutjades i les altres multades per l'Ajuntament. I davant d'aquesta manera de fer de la justícia, de l'Ajuntament, se crea un acte, que és el que més som coneguts, que és Paraules per la Pau. Cada primer diumenge de mes, a les 12, a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça de Font, hi ha un acte que es diu així, Paraules per la Pau. Històricament a Tarragona, en temps de l'OTAN, hi havia hagut un acte que era el Silenci per la Pau, i en temps de la Guerra dels Balcans hi havia un acte que era Música per la Pau. En aquest acte, doncs això fa 17 anys que l'estem fent, ininterrompidament cada primer diumenge de mes, i és un acte on hem cabut a tot tipus d'activitats. Hem fet des de teatre, titelles, música, dansa, performance, pintades, teatres, manifestacions, vull dir, hem fet quasi bé de tot. És un espai obert, és un espai que està a disposició. Nosaltres sempre vestim aquest acte, perquè si algú té ganes d'actuar, de portar alguna cosa, és un espai obert. Sempre està en espai obert. És que, jo què sé, no sé si algú se'n recorda que per aquí, pel port, una vegada van vindre uns que tenien el vaixell dels locos, no? Que eren uns holandesos, no sé si algú se'n... Bueno, però aquestes persones van estar actuant a Paraules per la Pau, que és un espai que és obert. I si algú té ganes de fer alguna cosa, d'exposar, d'explicar el que està fent, és que és per això. Des de l'Associació d'Amics de Sahrauis, és que no sé, la llista ja veieu que en 20 anys és molt llarga. No m'enrotllaré gaire. Més. Bueno, estem aquí. Nosaltres habitualment fem una sèrie d'actes que potser el Marc, per no fer la xerradella almenys, habitualment no demanem permís a l'Ajuntament, ja saltem aquest protocol, nosaltres creiem que el carrer és dels ciutadans i que mentre no destruïm mobiliar urbà, mentre no molestem, mentre el carrer és del ciutadà i que no demanar permisos, assegurances i tal, nosaltres estem en una línia de desobediència. Per això fem coses com la gestió fiscal, que ara explicava el Marc, i seguim treballant. El tema dels vaixells ha derivat a l'Hispà. Vull dir que anem agafant posicionaments diferents d'una altra cosa, i la definició que tindríem ara com a col·lectiu és un col·lectiu antimilitarista. I des d'aquesta posició antimilitarista, dins de la societat, intentem treballar i aportar unes altres solucions que no passin per aquest sistema. I passo la paraula al Marc. Molt bé, gràcies. Bé, us explic, a banda del que ja ha explicat la Tadeu, una miqueta l'origen, no? És aquesta arribada dels vaixells de la Sexta Flota nord-americana, però el nostre treball ha anat relacionat sempre amb aquesta lluita antimilitarista, no? I així, per exemple, com a fet destacable, doncs el 2003, com sabeu, quan es va iniciar, quan s'havia iniciat la guerra d'Iraq, doncs a Tarragona, juntament amb altres grups i col·lectius, vam organitzar les manifestacions que van haver-hi a Tarragona contra la guerra. N'havíem fet moltes més, però per destacar aquesta, perquè és la segona manifestació més gran de la història de la ciutat. La primera ha sigut ara fa l'11 de setembre passat, i fins aquest moment la més nombrosa a Tarragona va ser la del 2003 contra la guerra. Hem fet al llarg d'aquests anys
moltes activitats, moltes accions. Nosaltres som un grup de carrer, no ho entenem d'una altra manera. I, per exemple, com a elements destacats, doncs, vam estar 3 dies tancats a l'Ajuntament, bueno, tancats a l'Ajuntament no, al balcó de l'Ajuntament, allí penjats, en els quals l'Ajuntament no es va portar gaire bé, clar, li havíem ocupat casa seva. També, per exemple, juntament amb altres grups havíem fet acampades contra la guerra, cadenes humanes contra la guerra, tota aquesta època de les mobilitzacions així contra la guerra. Com sabeu, fins fa poc es podia veure, ara potser amb això de la seguretat i d'estar segurs, tornen, però durant molts anys a Tarragona venien els típics furgonetes o autobusos de reclutament, potser alguns de vosaltres us ha tocat fer la mili o heu pogut evitar-la, ja no hi havia mili, però encara, com sabeu, el Ministeri de Defensa destina quantitats ingents de diners a que la gent se recluti per fer el servei militar. Doncs bé, nosaltres cada vegada que venia un autobús o una furgoneta dels militars de la ciutat ens plantàvem davant i com a mínim els molestàvem una estoneta. En alguna ocasió vam marxar, en alguna ocasió ens vam portar comissaria per estar allí, etc. Hem fet performances pel carrer, per exemple, com deia la Mareu, doncs pintades i murals per difondre el missatge. I bé, així ara com a qüestions d'una recent i no tant a la història que ja ha passat, doncs estem treballant bàsicament en dos eixos. Un és una campanya que es diu Desmilitaritzem l'Educació. A les nostres escoles i instituts, la policia i els militars entren armats als centres escolars per explicar les labores, no sé com dir-ho en català, les tasques que fa l'exèrcit, no? Perquè ja l'exèrcit se'ns pinta com un, si us heu fixat en les últimes campanyes, com un, és com una ONG o van a allà on hi ha inundacions, allà on, no? Un exèrcit i un... Sí, un exèrcit tenen armes i serveix per el que serveix, que és per anar a matar. I si s'ha de reconstruir ponts o si s'ha d'ajudar algú, no calen paios amb armes. El que calen és gent que vagi a dia a ajudar i a col·laborar. Bé, a les nostres escoles, com us dic, entren a fer aquest tipus de coses i bé, hi ha una campanya que es diu Desmilitaritzem l'Educació per evitar que aquest discurs bel·licista i aquest discurs de les armes doncs no entrin a les nostres escoles. Per això, bueno, aquests dies s'ha fet el Saló de l'Ensenyament a Barcelona, s'ha fet una acció allí davant de l'estand dels militars que ha triplicat per 3 el seu espai. Aquí a Valls també va haver-hi l'espai de l'estudiant o un Saló de l'Ensenyament també en el qual els militars tenien presència. I bé, és un reflex, no, del que està passant en la nostra societat. Cada mes s'està policialitzant i militaritzant la nostra societat. D'aquí res, ja trobem normal veure, no, senyors amb metralletes pels nostres carrers. Què més? Una altra campanya relacionada amb la desobediència civil que sempre intentem practicar és la campanya de l'objecció fiscal. Com sabeu, part dels nostres impostos van a pagar un Ministeri de Defensa amb un pressupost que es va ampliant, i no només això, sinó bona part de la investigació de l'IMSD o com vulgueu d'aquest país es destina a aquesta investigació militar. Doncs bé, ja hem fet un element molt fàcil que es diu l'objecció fiscal. L'objecció fiscal, tenim una a fora, hem deixat uns paperets, si voleu que ho expliqueu una miqueta, jo ho resumeixo, consisteix bàsicament a negar-nos a pagar una part dels diners dels nostres impostos que se'n va a l'exèrcit. Així resumint-ho, el que es fa és que hi ha una casella dins de la declaració de la renda, que feu declaració de la renda, doncs que tu destines una part dels teus impostos, en aquest cas, per exemple, es calcula, o hi ha una xifra aproximada que són 100 euros, que tu, en vez de destinar-la a l'exèrcit, el destines a una entitat social, a una ONG, a un grup solidari, al que sigui. Aquests diners es fiquen en una casella especial
i tu fas un ingrés en aquest col·lectiu, i així, ara és algo més simbòlic, no? Però aquests diners que van a pagar per aquesta unitat. Bé, ja està, nosaltres ens reunim cada dos dilluns, la Tenim Llibertat i l'Humà, que està al carrer Missa Sitges número 9, a la part alta de la ciutat. També tenim un blog, si tiqueu Tarragona Pau, doncs el primer. També tenim el Facebook, on ens podeu trobar. I bé, no sé. Bueno, també hi ha un col·lectiu a Tarragona que és important que recordi, que és... La coordinadora de ONGs de Tarragona. Igual que la coordinadora, no són entitats reconegudes perquè mai han volgut passar pel cap registre. D'acord? Aquesta coordinadora d'ONGs de Tarragona, en aquest moment és coordinadora d'ONGs de Drets Humans, Pau i Cooperació. Estan una sèrie d'organitzacions que intentem que aquest aïllament d'organitzacions a Tarragona no existeixi. Això ve des de les acampades del 07, on se va constatar que a l'hora de planificar un calendari cadascú, hi havia dies que se feien tres actes d'una mateixa cosa i aleshores no podia ser. Aleshores és un lloc de debat, és un lloc de compromís i de reivindicació davant de l'Ajuntament. Si en aquesta ciutat hi ha una partida per cooperació és gràcies a la coordinadora. Amb l'Ajuntament no tenim, com dir-ho, les relacions són sempre de reivindicació. També és un lloc obert on simplement cal anar-hi o ficar-nos en contacte i escolta, vull participar, se pot anar a títol individual per veure què és o a títol col·lectiu, no hi ha cap mena de problema. Igual que la coordinadora. A la coordinadora de Paraula de Tarragona Patrimonial de la Pau, en aquest moment no hi ha col·lectius, hi ha persones. I des d'aquí treballem. Fem aquesta revisteta, que també surt cada primer diumenge de mes, i la manera més fàcil de contactar amb nosaltres, a banda d'això, ens acaba de veure les cares, totes les xarxes socials estan molt bé, però les persones creiem que són importants. Llavors, cada primer diumenge de mes, si algú vol contactar amb nosaltres, a les 12 ens troba a la plaça de la Font. D'acord? I si voleu alguna pregunta, és que si no us... Si voleu preguntar qualsevol cosa, és el moment. ¿Queréis preguntar algo? Ahora es el momento. Bueno, Rael, Amadeu y Marc. Y bueno, 20 años más. Gracias, Sergio. Gracias.